El 13è punt de l'ordre del dia és interpel·lació al Govern sobre l'Espai Català de Comunicació Audiovisual, presentada pel grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula el senyor Albert Botran. Bé, gràcies, presidenta, diputats, diputades. La nostra interpel·lació avui versa sobre mitjans de comunicació audiovisuals, però sobretot parlarem de països catalans, aquesta realitat de la qual malauradament en parlen més els seus detractors que els que en som partidaris, i nosaltres, a part de parlar-ne, que és el que farem avui, també hem de fer, sobretot, i per això se'n derivarà una moció amb accions concretes. Nosaltres defensem els països catalans com a subjecte polític, així ho vam fer valdre en el debat de política general, amb la resolució que es va poder aprovar, però avui volíem enfocar-ho també especialment des de la perspectiva lingüística i cultural i del paper central que hi juguen els nostres mitjans de comunicació audiovisual. Perquè una comunitat lingüística és fonamentalment una comunitat d'intercomunicació, i en això els mitjans de comunicació de masses i en la seva vessant audiovisual juguen un paper fonamental, i perquè el futur de les llengües es juga en el seu ús social, i això és evident que també els mitjans de comunicació audiovisual són determinants. Així doncs, per qualsevol persona amb una mínima sensibilitat lingüística, l'àmbit de referència dels nostres mitjans de comunicació, tant si fossin privats com comunitaris, com en el cas que avui ens ocupa, públics, hauria de ser aquest espai català, aquest espai de conjunt dels països catalans. El sector públic és vital per una llengua com la nostra minoritzada. Sense l'esforç del pressupost públic i dels treballadors públics que des del final del franquisme han apuntalat tot aquest sector públic de comunicació, avui la nostra llengua es trobaria molt més minoritzada que no pas ho està. És per aquesta raó que TV3 no és, o millor dit, no hauria de ser una televisió simplement autonòmica. La millor prova que TV3 i els canals de la corporació no són això és la lluita que històricament hi ha hagut per fer arribar la seva senyal, les seves emissions, més enllà dels límits de la Catalunya estricta de la comunitat autònoma. Una lluita que va començar el desembre del 84 al País Valencià, quan 150 entitats es van constituir en amics de TV3 i van reclamar l'arribada de la senyal. Més tard, Manolo García, no el cantant, sinó un veí de Sueca, va instal·lar una antena al terrat de casa seva per poder rebre el senyal, i tot seguit, així com la reivindicació, acompanyada ja va arribar-hi la repressió, ja va arribar-hi l'anticatalanisme, en aquell cas en forma d'un governador civil del PSOE. L'anticatalanisme al País Valencià no comença amb el PP, un governador civil que va enviar-hi la Guàrdia Civil al cap de poc per tancar aquelles emissions. Una onada de solidaritat amb bons d'ajut per establir els repetidors, la història que tots coneixem o no coneixem prou. Aquesta és l'altra qüestió, de com el moviment associatiu per la llengua, per la cultura i pels drets socials va fer arribar les emissions de TV3 al País Valencià, com després, en el cas de Mallorca, va ser l'associació Voltor, associació germana de l'Obra Cultural Balear, per posar un repetidor a la Serra d'Alfàbia, després a Menorca, després a Eivissa, i a Catalunya Nord també va ser amb la complicitat del teixit associatiu i dels ajuntaments que es va poder instal·lar repetidors. Es coneix poc, i s'hauria de conèixer més, que l'esforç per fer arribar els mitjans públics en català fora dels límits autonòmics va venir de baix, va venir, com tantes altres coses, de la iniciativa de base, de l'associacionisme popular que està en el nervi del país. Contra aquestes conquestes nacionals i populars hi va actuar definitivament l'espanyolisme quan al gener del 2007 el govern de Francisco Camps va multar Acció Cultural del País Valencià i va tallar les emissions, no sense novament una àmplia mostra de resistència, manifestacions i episodis com el mur popular que va impedir
que la Guàrdia Civil tanqués el repetidor de la Carrasqueta en un primer moment. Aquesta ofensiva es produïa directament en un moment en el qual el català també començava a perdre quota audiovisual amb l'entrada de la TDT, perquè ha significat que la majoria de llicències d'aquest espai audiovisual se les quedessin grans empreses privades que en el seu major cas són de referència d'àmbit estatal i de llengua espanyola. No és casual, per exemple, que Navarra hagi sigut l'últim territori de l'estat espanyol en implantar la TDT precisament per evitar el tall de la senyal d'Euskal Telebista. El català en els mitjans de comunicació del País Valencià va rebre l'estocada definitiva amb el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, Canal 9, en el moment en què les retallades començaven a imposar-se en els diferents territoris dels països catalans. També a TV3, les retallades que han repercutit i molt en la delicada situació en la que avui es troben els nostres mitjans públics, en concret van repercutir en el tancament de la corresponsalia de Catalunya Nord, també de l'Ebre i també dels Pirineus, i el 31 de maig de l'any 2013 va ser el darrer dia de feina d'un equip que durant dècades havia estat l'antena informativa de TV3 a la Catalunya Nord. Degut novament a la mobilització, això sí, en aquest ple es va aprovar una moció que, entre altres coses, deia garantir la presència i la cobertura informativa total i de manera permanent de Televisió de Catalunya a les Terres de l'Ebre, el Pirineu i la Catalunya Nord, i en la següent comissió de control de la corporació, el president llavors de la corporació, Brauli Duart, va dir que es treballava per recuperar aviat, però això no ha succeït. I més enllà de la feina més ben feta o més mal feta que pugui fer la nova corresponsal que hi ha adjudicat TV3 instal·lada a Girona, el fet és que no tenir una delegació permanent implica deixar d'atendre molts aspectes d'una realitat que només es pot conèixer si s'hi està directament implicat. D'ençà de tots aquests esdeveniments, les lluites per l'espai de comunicació en català han revifat, com ho demostrava un manifest promogut pels sindicats, la Intersindical Valenciana, la Intersindical Alternativa de Catalunya i l'ESTEI. Bàsicament, el que vol dir és que els nostres mestres, les nostres mestres que estan amb l'ensenyança de la llengua saben de la necessitat vital de tenir instruments de comunicació, perquè si no el que es pugui ensenyar a les aules queda truncat i malmès, i per tant aquestes lluites han revifat perquè es veu la necessitat imperiosa de tenir mitjans de comunicació en el conjunt dels països catalans. Han revifat, però malauradament hem de partir de més enrere que no estàvem. Ens han infringit derrotes, hem anat enrere, portem molts anys sense senyal d'emissions en català en diversos territoris, cosa que ens obligaria a ser més ambiciosos ara quan ens en plantegem restablir les situacions a les que volem tornar. Ho podem ser perquè des del maig del 2015, afortunadament, l'espanyolisme corrupte i catalanofòbic que havia governat les Illes i el País Valencià va poder ser desallotjat de les institucions i els nous governs són més oberts i més receptius a col·laborar en matèria audiovisual amb el govern de la Generalitat, però li correspon a la Generalitat aquest lideratge que li atorga haver estat el més veterà d'entre els tres governs a tenir una xarxa pròpia de mitjans públics. Hem parlat de la història, hem parlat de la situació actual i evidentment ens queda parlar del què fer i emplaçar en forma de moció els compromisos del govern. Hi ha alguns aspectes en els quals la competència del govern és directa, que és la cobertura de les emissions, i en això hi ha dos tipus de problemàtiques, les que serien tècniques o d'inversió. Per exemple, a Catalunya Nord hi ha una comarca com el Conflent on no arriba la senyal de TV3, i això és una qüestió tècnica. I després hi ha aspectes, evidentment, polítics, que són els acords que s'han d'arribar amb els governs de les Illes i del País Valencià, als voltants dels quals sí que ens consta que hi ha més proactivitat del govern, però sobre els quals nosaltres volem demanar tres coses. Una, que hi hagi un calendari ferm
a partir del qual exigir el compliment dels compromisos. En segon lloc, que les emissions que arribin en aquests territoris tinguin tots els continguts de TV3, com se sabrà el que arriba avui dia a Mallorca i el que probablement arribaria al País Valencià són els continguts de tv3.cat, que no són els mateixos. Precisament aquells continguts que generen una audiència més elevada són els que queden fora, com són els grans esdeveniments esportius i les estrenes de cine. I, en tercer lloc, el que també demanem és que en aquestes negociacions la interlocució no sigui única i exclusivament amb els governs, sinó amb aquelles entitats que, com hem demostrat, són les que han estat al peu del canó per portar les emissions de TV3 al territori i que en última instància són les que vetllaran amb més fermesa per garantir-ne les emissions. Gràcies, senyor Botran. Respon la senyora Neus Munté, consellera de Presidència. Bon dia. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors diputats, senyor Botran. En primer lloc, agrair-li aquesta interpel·lació sobre l'espai català de comunicació audiovisual i també la claredat dels aspectes que vol tractar, que ja li avanço que majoritàriament són compartits, com no pot ser d'una altra manera. Ho hem dit en diferents ocasions i té raó, que moltes vegades abordem aquestes qüestions més a partir de preguntes o d'interpel·lacions d'aquells grups que precisament no estan precisament en aquesta lluita compartida amb la defensa del nostre espai audiovisual i de la nostra llengua, però és voluntat del govern continuar defensant el model comunicatiu català i de manera molt específica quan parlem de la nostra llengua, de la llengua pròpia del país. La missió dels mitjans públics és la d'oferir una programació de qualitat i com a servei públic i de fer-ho en la nostra llengua en un context on clarament el català està en una posició de debilitat, no pas en igualtat de condicions, ni molt menys, i també lluny de la plena normalització que tots desitgem. Vostè parlava dels mitjans públics, dels mitjans privats. També n'hi ha que aposten per la llengua catalana i és evident que és aquesta suma d'esforços, el paper d'uns i d'altres, la voluntat política, clarament l'esforç dels professionals i dels treballadors. Crec que és molt oportú també fer esment a la seva tasca llarga i aquest esforç que vostè definia com l'esforç des de baix, des del moviment associatiu, el que permet apostar per aquest model i, evidentment, també per l'increment del consum de ràdio i de televisió en català, defensant aquest model i defensant aquesta llengua. Voluntat, per tant, li reafirmo aquesta voluntat del govern d'implementar i de consolidar l'espai comunicatiu català en la seva totalitat. Sempre hem estat a la banda de la reciprocitat, una idea que sempre hem defensat, que també ha defensat, com no pot ser d'una altra manera, la Corporació Catalana, la Corpo, i a la qual hi estem oberts. Parlar de reciprocitat, efectivament, vol dir parlar de voluntat de diferents actors, en aquest cas de diferents governs. Continuem pensant que queda camí per recórrer encara i és evident que en els darrers anys hem tingut, afortunadament, bones notícies en aquest sentit. Venim d'una etapa molt fosca, vostè hi ha fet referència, on això ha estat impossible perquè l'interlocutor o els interlocutors del govern de la Generalitat han remat al contrari. Afortunadament, la democràcia, les urnes, han resituat a nivell de País Valencià i d'Illes Balears clarament aquesta situació. En els períodes on el Partit Popular ha governat, s'ha tallat la reciprocitat, es va anar clarament endarrere amb aquesta matèria. Aquest plantejament que fem des del govern i que compartim amb alguns grups parlamentaris, clarament amb el seu, és també el que defensen experts com pot ser Josep Guifreu, el catedràtic de Teoria de Comunicació i professor emèrit de la Pompeu Fabra, quan parla que la recomposició d'aquest paisatge audiovisual català, que implica un projecte on totes les instàncies, les polítiques, les administratives, les empresarials, les professionals, han de ser una prioritat inqüestionable de les polítiques culturals i de comunicació dels gestors actuals de l'espai català. I aquesta és una opció que compartim com a govern, que entenem que s'ha de fer amb un gran consens
amb les corporacions de ràdio i televisió, amb el món privat, en aquest cas les productores, uns mecanismes que es podrien concretar en el futur amb una plataforma on els diferents territoris, les ràdios i televisions públiques dels territoris de parla catalana poguessin compartir espais de col·laboració en diferents àmbits, també pel que fa a la producció i la difusió de continguts, i en aquest sentit proposem la creació d'una taula tècnica per avançar amb aquestes línies de treball. Permeti'm que faci una repassada molt ràpida d'aquesta reciprocitat. Vostè ha fet referència a Illes Balears, al País Valencià. És clar que celebrem com una molt bona notícia el retorn de la reciprocitat en el cas d'Illes Balears. En aquest cas, a Catalunya podem tornar a veure les emissions d'IV3 des del passat 15 d'abril, allà una mica abans, els diferents canals de televisió de Catalunya. Sap vostè que venim d'aquell acord de reciprocitat, el del 2009, que es va trencar i que finalment hem pogut recuperar. També en el cas del País Valencià, en la darrera trobada dels dos presidents, del president Ximo Puig i el president de Catalunya, va quedar palesa la voluntat clara de recuperar aquest pacte una vegada sigui formalment constituïda la Corporació de la Ràdio i Televisió Valenciana, i en aquest sentit ens facilitarem la reciprocitat a partir d'un acord formal entre tots dos governs, i desitgem i estem treballant activament perquè sigui ben aviat, a partir del més aviat possible, l'any vinent, 2017. Podem parlar d'altres espais on també estem treballant amb informatius conjunts, per exemple, el sud de Catalunya, el nord del País Valencià, també amb l'Aragó. Vostè ha fet una referència específica a la delegació de Catalunya Nord i he tingut ocasió de comprovar que també va suscitar preguntes del seu grup parlamentari, efectivament, a la darrera comissió de control de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Tal com li responia en aquest cas el director de TV3, entenem que la solució i el nou model de cobertura territorial al que s'ha arribat és satisfactori. En aquest sentit, nosaltres estem convençuts que la garantia informativa hi és. És veritat que venim d'un gran equip, jo també faig aquest reconeixement a l'anterior equip, però crec que actualment aquesta garantia informativa es continua mantenint, i això ho demostra des d'un punt de vista quantitatiu la mitjana de notícies, però també qualitativament. No s'ha deixat mai d'informar ni es deixarà d'informar de la realitat d'aquest territori, i entenem, insisteixo, que la cobertura existeix. Altra cosa és que ens agradaria reforçar-la i, per tant, i en aquest sentit, de la mateixa manera que amb altres corresponsalies o amb altres espais, podem parlar també de l'Agència Catalana de Notícies com un espai en el que clarament també apostem perquè existeixi aquesta cobertura. En el moment en què això, el marc pressupostari, que com sap és absolutament complicadíssim, i ho saben perfectament, doncs en el moment en què això sigui possible no cal dir que ens agradaria mantenir-ho. Nosaltres no concebem el nostre país sense aquest espai de comunicació en català, sense el paper clau, en aquest cas de TV3, ni de Catalunya Ràdio, un sector públic que és vital. Nosaltres crec que no podrà haver sentit mai per la nostra boca parlar de TV3 o de Catalunya Ràdio com no sigui en termes de televisió i de ràdio del país, televisió i ràdio nacional. És evident que aquest adjectiu també se'l poden atribuir segurament altres mitjans, però l'aposta del govern de Catalunya és clara en aquest sentit. Vostè apostava i demanava de manera molt esquemàtica, cosa que li agraeixo, els 3 elements que entenc que formaran part del contingut de la moció que es presentarà a partir d'aquest calendari de reciprocitat i de complementació d'aquest espai. Jo li asseguro que hi estem treballant, que la voluntat política hi és, que els esforços els posem. Parlava en un segon punt de les emissions que puguin cobrir tots els continguts. Li recordo que aquests continguts estan subjectes a dret.
no oblidem aquest element, estan subjectes a drets, i això explica, per exemple, que tampoc tots els continguts, per exemple, d'IV3, com ara feia referència a les Illes Balears, tampoc tots els continguts arriben a Catalunya, malgrat que aquest acord de reciprocitat està restablert i estem treballant de manera molt intensa. I també parlava d'aquest paper, que entenc que hem de definir o hem de parlar-ne potser una mica més, del paper de les entitats, més enllà del paper dels governs que puguin també contribuir. En tot cas, en aquesta primera intervenció volia donar aquesta resposta global al seu plantejament, insisteixo, des de la més sincera, però també predisposada defensa del nostre espai de comunicació audiovisual català. Moltes gràcies, consellera. Té la paraula el senyor Botran. Bé, gràcies. Consellera, efectivament hi ha uns aspectes en els quals vostès tenen competències directes, són els que hem tractat de plantejar i ho he plantejat esquemàticament. Altres són fruit de la negociació política i, evidentment, els drets d'emissió també ho són. Ens podem asseure amb els que tenen aquests drets d'emissió i pactar de quina manera TV3 els podria oferir en el conjunt de territoris on arriba i no a fer arribar la televisió internacional al País Valencià i les Illes, sinó la mateixa televisió que aquí veiem. Al marge d'allò en què tenim competència directa o podem negociar-ho políticament, hi ha la qüestió dels continguts, que evidentment no és una competència directa del govern, sinó de la direcció de la televisió i la ràdio pública, però que nosaltres també volíem aprofitar aquesta tribuna per fer-los valdre. Una cosa és que arribi la senyal d'una televisió i una ràdio en català, que és important, és vital, com ho hem dit, però l'altre és que arribi una televisió i una ràdio que reflecteixin les diferents realitats socials i territorials d'aquests territoris i que, per tant, interpel·lin a la població d'allà, els potencials radiooients i els potencials teleespectadors, perquè sigui la seva televisió de referència. Hi ha poquíssims espais en el qual la realitat de països catalans es reflecteixi, una excepció era l'espai del temps, però amb la retallada de Catalunya Nord tampoc es veu ja la càmera històrica enfocant el Castellet de Perpinyà, per exemple, per posar una qüestió d'imaginari. Hi ha el temps, hi ha hagut el programa Cosins Germans, que ha fet el seu paper, però després un magazín, per exemple, com Divendres, que es caracteritzava perquè una de les seves seccions tenia aquesta itinerància pel territori, doncs ha sortit una vegada del territori de les 4 províncies estrictes, per anar a Andorra, però diguem-ne que havent visitat centenars de municipis es podrien haver fet del conjunt d'àmbits lingüístics. Per no parlar de molts altres desplegaments que es podrien fer, com desconnexions territorials si s'escau, com el cas de la Catalunya Nord. Anem més enllà fins i tot de recuperar la corresponsalia. Nosaltres estem plantejant que pogués existir una desconnexió territorial determinada en matèria informativa pels territoris de la Catalunya Nord o comptar amb més col·laboradors de territoris dels països catalans en els programes d'entreteniment o d'opinió de la televisió i la ràdio pública. Jo crec que veiem que només així es pot superar la imatge deformada que a vegades ens arriba de les societats valenciana, mallorquina o de la Catalunya Nord, perquè va haver-hi un moment en què només semblava que connectéssim amb València perquè hi havia escàndols de corrupció o amb Mallorca per explicar la invasió turística i llavors de cop i volta la societat catalana, la societat de la Catalunya estricta se sorprèn quan es foragita el PP fruit d'un gran moviment social i popular que estava allà, que era viu, però que desconeixíem. Això també és un deure dels nostres canals públics, perquè som una comunitat lingüística, però no només una comunitat lingüística. Som una realitat de lluites que contenen la llavor de la transformació social i aquests continguts també haurien de quedar incorporats en els nostres canals públics. Així com la cultura popular, per exemple, que aquí estem orgullosos que sigui vital i arreladíssima en el territori, però que en el cas del País Valencià ho és tant o més, per posar simplement alguns exemples. I
Finalment, l'aspecte que vostè, consellera, tractava ho ha anomenat com una taula tècnica per estudiar una major coordinació d'aquest espai. Nosaltres estem plenament d'acord i pensem que cal apuntar clarament, ja no només una taula tècnica, sinó la necessitat de la unitat estratègica d'aquest espai de comunicació en català. En el futur que ens espera encara és de canvis més accelerats i de més pluralitat d'oferta en el camp audiovisual i només sobreviurem, només generarem continguts d'interès si som prou forts per fer-los bons, de qualitat i que arribin al màxim d'audiència possible. I, per tant, aquesta unitat entre tota la comunitat de països catalans, dels potencials teleespectadors i els potencials productors, creadors, etc., de continguts, és una necessitat que s'ha de plantejar ja des d'ara. Per tant, en aquesta línia aniran les nostres reivindicacions, en la línia d'allò que tenim competència directa, en la línia també de vetllar per continguts més plurals i més arrelats en el conjunt de països catalans i també de cara al futur en aquesta necessària unitat estratègica de l'espai audiovisual. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat. Té la paraula la consellera. Sí, moltes gràcies. Gràcies, diputat. Efectivament, som comunitat de moltes lluites, de realitats diferents i és evident que hem de continuar treballant en aquesta línia també des del màxim respecte pels ritmes de cadascun dels territoris i les prioritats polítiques dels diferents territoris de parla catalana. Però d'acord que hem de reactivar aquesta unitat i que els diferents governs ens hem de poder posar d'acord i crec que les bases estan sentades en molts aspectes per crear aquests mecanismes de col·laboració als que abans feia referència entre les televisions i ràdios públiques de l'espai comunicacional de parla catalana i en aquest sentit el plantejament que feia abans i que vostè ara també recollia d'aquesta taula tècnica, diguem-li com vulgui, és per començar a posar sobre la taula efectivament moltes de les qüestions que han anat sortint al llarg d'aquesta interpel·lació. És evident que quan jo abans feia referència als drets que hi ha sobre els diferents continguts, això és objecte de negociació política, però de la mateixa manera implica l'existència de dues visions diferents que hem de treballar perquè puguin confluir amb algun tipus d'acord que ens permeti estendre la possibilitat de difondre determinats continguts. Jo crec que no podem ara tampoc avançar coneixements, però en tot cas de millorar la quantitat de continguts. Vostè parlava de la necessitat ja no només de recuperar corresponsalies, etc. Torno a dir, crec que ho he comentat abans, quan parlàvem de la delegació de Catalunya Nord, el marc reglamentari és complex, el marc pressupostari ha estat i continua sent complex, però en tot cas som del parer des del govern, i crec que ho hem dit en diferents ocasions, que sempre que sigui possible i tan aviat com sigui possible hem de reforçar totes les delegacions, quan dic totes és totes, però sobre la difusió de la realitat, de les diferents realitats, millor dit, dels territoris de parla catalana, crec que hi ha un element important que no hem esmentat abans, que té a veure amb la presència de periodistes, per exemple, valencians o illencs, en diferents programes dels nostres mitjans públics, que crec que també ajuden perfectament a difondre aquestes diferents realitats i acostar-les a casa de cadascú dels ciutadans i ciutadanes que segueixen les programacions de la ràdio i la tele públiques de Catalunya. He fet una menció abans molt breu a l'Agència Catalana de Notícies, però si em permet ara l'acabaria de situar, perquè aquesta voluntat d'enfortir l'espai català crec que també s'ha vist clarament reflectida amb la línia estratègica que es du a terme a l'Agència Catalana de Notícies, com sap tothom també de titularitat pública, una eina informativa en la qual, sempre que els recursos pressupostaris ho han permès,
ha tingut corresponsals també més enllà dels territoris estrictament del Principat de Catalunya. Sap vostè que ara mateix, avui mateix, té corresponsal al País Valencià i també aquí l'objectiu és poder reforçar aquest paper. En tot cas, senyor diputat, jo li agraeixo el to de la seva interpel·lació, el plantejament constructiu en el qual coincidim. Crec que la feina està iniciada, la voluntat política existeix, la detecció de les possibles dificultats, tant des d'un punt de vista polític com pressupostari, també les tenim detectades, però cregui'm que hi ha una clara voluntat d'aquest govern i crec que si ens remetem també a les manifestacions públiques dels responsables de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals és absolutament compartida per continuar treballant i enfortint aquest espai comú català, i estic convençuda que podrem trobar, així ho espero, espais també per arribar a acords en la propera negociació de la moció que vostès presentaran. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera.